Tots els congressos tenen parts comunes, no? Perquè és el moment de reorientar, de buscar la nova direcció i adequar-se al moment determinat del partit, però este té una circumstància molt especial. És el congrés que es fa després d'haver tornat a les Corts i, per tant, la responsabilitat que tenim en este congrés és molt gran. L'objectiu, reafirmar el bloc dins de les Corts Valencianes com el tercer grup. Sense el bloc hi hauria bipartidisme en el País Valencià i, per tant, este és el congrés de la consolidació del bloc com a partit parlamentari valencià. Jo diria que, per desgràcia, la sorpresa és que hi ha un partit que pensa en clau valenciana dins de les Corts Valencianes i dins del País Valencià. És evident en aquest moment que tota la política valenciana gira al voltant del que passa a Madrid. Vull dir, el Partit Popular és, des de València, l'oposició, o intenta ser l'oposició més gran al govern de Madrid. I el Partit Socialista el que està fent dins de les Corts Valencianes és ser el partit que defèn contínuament al govern de Madrid. En la qual cosa estem parlant sempre de problemes, però no hi ha un govern que busca donar solucions a allò que està passant al País Valencià, en un moment de crisi, en un moment que patim circumstàncies socials preocupants. No s'actua sobre res. En aquest moment se pensa en clau de Madrid i se pensa fer oposició o defendre allò que se fa a Madrid. Els nostres problemes segueixen estant així. El bloc és el partit que està portant propostes que són realitzables a nivell de País Valencià i que, malauradament, no estan tenint la resposta que caldria. De cara a l'empresa, que ho estem fent en aquest moment, presentant propostes, com dia, totalment realitzables, com buscant mesures des del mateix que se prenguin dins del País Valencià per a que les empreses milloren la seva liquiditat, que és un problema que tenen en aquest moment i que en aquest moment està fent-se tant uns com altres pensant què passa a Madrid, pensant en el que passa en les eleccions, pensant quins problemes tenen a nivell d'estat i molt poc centrats en el que està passant al País Valencià. Sí, no és un fantasma, és una possibilitat real. Si fos un fantasma seria molt irreal i, per tant, podríem conviure més amb aquesta situació. El problema és que en aquest moment el Partit Popular té una gran força i el PSOE, sense estar a l'altura que està el Partit Popular, intenta ser l'altre element, l'altre extrem de la representació dels partits valencians. De manera que tots dos estan d'acord en ficar totes les traves possibles per a que no hi hagi ningú més. I això avui és una realitat. Dins de les circumstàncies que tenen altres partits, com la circumstància en què està Esquerra Unida, que en aquest moment no és una opció creïble de representació a les Corts Valencianes, ja ho hem vist també a nivell d'estat el que ha passat i la divisió interna que té, l'única possibilitat que hi ha és consolidar el bloc com la tercera força, per a que hi hagi tres forces com a mínim dins de les Corts Valencianes. L'altre, com dia, malauradament no és un fantasma, és una realitat possible i que així comencem avui des d'este congrés a fer-la que no siga real, a fer que siga una idea possible però que se queda a un costat perquè el bloc té que estar a les Corts també a partir del 2011.